presentaré una validació d'un sistema de visió artificial que vam tastar dins del marc del projecte FruitScan, que és un projecte emmarcat en la gestió de la claredat química en funció de la floració. Sempre enfocat a ajudar l'agricultor a prendre millors decisions. El que hem provat dins d'aquest projecte són dos sistemes de visió artificial, us en presentaré un d'ells. Aquest sistema és el sistema Seclair, generat per Agriconnect, que és una empresa francesa que ara mateix es troben en actiu sobretot a França, a Itàlia, i han desembarcat aquí amb aquests assajos que han fet en col·laboració amb nosaltres. Aquest sistema es basa en l'escaneig en floració per detectar, amb cultiu de pomera, per detectar la intensitat de floració de cada un dels arbres, per fer mapes de calor segons aquesta intensitat de floració, per ajudar a prendre millors decisions sobre la claridat. Bé, es basa en un màstil amb dues càmeres. Tu el pots muntar en el tractor, el pots muntar en un quad, el pots muntar en un buggy i passes escanejant per mig de les files de les pomeres i et detecta la floració que hi ha en el mur. Vale? Funciona sobretot amb mur. Té una consola de control. A partir d'aquesta consola va guardant tota aquesta informació. Aquesta informació l'extraiem, la pengem a la plataforma i llavors tenim aquesta plataforma web on podem visualitzar totes aquestes dades. Aquí, per exemple, teniu un escaneig que vam fer a una finca a la Portella. Cada punt d'aquests representa un arbre o el punt teòric on hi hauria d'haver un arbre amb diferents colors. Aquests colors el que representen són la intensitat de floració. Aquesta intensitat de floració ve representada per uns índexs, no ens dona el número de corimbes, sinó que ens dona un índex d'intensitat i aquest índex és sobre el que nosaltres treballarem i prendrem aquestes decisions. Tota aquesta informació que tenim aquí es pot modular segons el criteri de cada tècnic o de cada agricultor i separar cada intensitat de floració amb diferents colors. Aquests colors són els que després ens serviran per identificar quines zones són les que aplicarem a aplicacions dirigides, que al final acaba sent l'objectiu de tot això, generar cartes d'aplicació dirigida per aplicar zones amb més intensitat de floració i no aplicar les zones amb menys intensitat de floració. L'escaneig es pot fer a partir de botó rosa fins a plena floració. Evidentment, com és lògic, tenim molta més eficàcia a plena floració perquè els corimbes es veuen molt millor. En botó rosa, tot i així, tenim bastant ràdio d'encert i ens pot arribar a detectar les zones on tenim ja major intensitat i les zones on en tenim menor, tot i que no es veu pràcticament la flor a la foto. Però treballarem sempre en plena floració. Els escanejos els realitzarem a plena floració, que és on tenim el màxim ràdio d'encert. Aquest sistema es basa en una premissa principal i aquesta premissa és que el número de flors o el número de corimbes que tindrem al moment de floració és directament proporcional al número de fruits que tindrem abans de la claridat manual. Per tant, aquesta informació que extraurem de l'escaneig d'aquest moment ens servirà per prendre decisions més endavant o que afectaran a les accions que farem més endavant. Vam haver de comprovar que aquesta relació fos correcta. Vam establir una regressió entre aquests dos paràmetres, el número de corimbes per cada arbre control de l'assaig i el número de fruits abans de la claridat manual. Vam observar que aquestes correlacions són, tal com la lògica ens deia, superiors al 80%. Tenim un nivell de correlació molt elevat. Bé, l'assaig el vam plantejar a 8 finques en total, 4 finques a Lleida, 4 finques a Girona, de les varietats Fuji, Golden i Gala. Aquestes 4 finques a cada localització, el que vam fer va ser dividir-les en dues. Un cop vam haver escanejat cada parcel·la, vam dividir-la en dues parts. Una part la vam utilitzar per realitzar l'aplicació control, com si diguéssim, que seria l'estratègia de l'agricultor, l'estratègia que seguiria el tècnic sense conèixer aquesta informació, la que s'ha seguit tradicionalment, i l'altra serà on prendrem les decisions segons la informació que ens doni aquest sistema. En aquestes dues parts vam escollir arbres control a dins de cada intensitat de floració per fer les avaluacions pertinents. D'aquests arbres control, el primer que vam avaluar va ser que
representin realment aquesta intensitat de floració que l'aparell ens està dient que representa. Per tant, el que vam fer va ser comptar el número d'ocorimbes de cada arbre. Vam veure que, efectivament, les zones amb alta intensitat de floració corresponien a zones amb molts més corimbes que les altres zones. Les zones amb mitja intensitat, a zones amb un nivell de corimbes mitjà, i les zones amb baixa intensitat, amb el nivell inferior de corimbes. Per tant, el sistema és capaç de detectar i discernir entre els arbres amb alta intensitat i amb baixa intensitat. Els que tenen més corimbes i els que tenen menys corimbes. A les parcel·les de Girona, al ser la majoria de parcel·les de la varietat Fuji, vam tenir més problemes a l'hora de fer l'escaneig. Per què? Perquè la Fuji té una floració més heterogènia. Per tant, era difícil determinar en quin moment era l'adequat per fer aquests escanejos. Clar, quan tens una floració que és molt uniforme durant una setmana, quin és el moment de plena floració? Clar, amb la Fuji és complicat determinar aquest moment. Per tant, va haver-hi una parcel·la on no vam tenir masses diferències entre les diferents zones detectades per la màquina. Aquestes parcel·les, per fer les futures avaluacions, les vam descartar. Amb aquesta informació dels escanejos, el que vam fer va ser determinar aquestes estratègies d'aclarida amb un objectiu que era maximitzar l'efecte a les zones amb alta intensitat i minimitzar l'efecte en les zones amb baixa intensitat per obtenir una càrrega més homogènia de fruits i amb l'objectiu final d'arribar a un número de fruits objectiu a collita. Que al final el que volem és obtenir unes produccions i necessitem un número de fruits mig per arbre o un número de tones hectàrea, en concret. Llavors, en general, el que vam fer va ser deixar d'aplicar a les zones d'aplicació dirigida, vam deixar d'aplicar a les zones amb baixa intensitat de floració i vam aplicar més intensament les zones amb alta intensitat de floració. Normalment, fent o una aplicació, per exemple, vam utilitzar sobretot benzilidenina i brevis, com és habitual, i clar, les zones d'alta intensitat el que vam fer va ser aplicar dosis de brevis més elevades i en altres parcel·les el que vam fer va ser afegir una aplicació de brevis una setmana després de la benzilidenina. El sistema de generar aquests mapes d'aplicació dirigida és molt senzill amb la plataforma Seqlen. Un cop fets aquests escanejos, aquests mapes els posem a la plataforma, com us he comentat abans, i a partir d'aquests colors que nosaltres indiquem que separarem els nivells d'intensitat de floració, seleccionem quins són els que volem que ens tracti després el sistema de control intel·ligent de l'aplicació. A partir d'aquí generem un altre mapa amb les zones on el sistema de control li dirà a l'atomitzador que obri boquilles i les zones on li dirà que tanqui boquilles i al final el que farem serà fer una aplicació variable. En aquest cas vam utilitzar el sistema Watic i aquest sistema l'únic que fa és això, quan entra en una zona que detecta que ha d'aplicar, obre boquilles. Quan surt d'aquesta zona que detecta que ha d'aplicar, tanca boquilles. Per tant, aplicàvem o no aplicàvem? Bé, ens centrarem en dues parcel·les, una a Girona i una a Lleida, que va ser on vam obtenir els millors resultats. Què va passar? Que en alguna parcel·la de Lleida vam tenir problemes amb el posicionament, amb la precisió d'aquest posicionament. Els sistemes són molt precisos. O sigui, problemes amb la precisió són molt precisos a la vegada. M'explico. Tenen una precisió centimètrica. Funcionen amb RTK, per tant, estan localitzats amb un error de centímetres en tot moment. Però aquest tot moment és un cop cada segon, perquè treballen a un hertz. Això vol dir que s'actualitza aquesta ubicació un cop cada segon. Aplicant amb atomitzador, amb un tractor a 6 km hora, un segon suposa molt de temps. Suposa molt de temps perquè en un segon ja t'has desplaçat 2 metres. Per tant, aquestes zones petites que no s'haurien d'haver aplicat, potser ja les estem aplicant. I el mateix passa amb zones que hauríem d'aplicar i potser no les estem aplicant. Ara mateix ens costa que estan solucionant aquests hàndicaps i estan treballant a ratis d'actualització molt superiors, de 10 Hz. Això és actualitzacions de 10 vegades per segon. Per tant, aquests problemes els estem minimitzant i reduint 10 vegades. Per tant, els problemes de precisió de 2 metres ara es converteixen en problemes de precisió de 20 centímetres, que ja estem parlant d'una altra cosa. En aquest tipus de plantació, 20 centímetres no suposaria un problema molt, molt elevat. Aquestes dues parcel·les, on ens centrarem, vam avaluar les necessitats d'aclarida, que al final és l'objectiu de tot això. Reduir les necessitats d'aclarida, fer que la presa de decisions sigui més senzilla i ajustar-nos al màxim a un número de fruits objectius per cada parcel·la.
aquesta reducció de les hores dedicades a la crida manual, evidentment, està justificada perquè vam aplicar més. O sigui, per exemple, en una Golden Rangers de Lleida, el que vam fer va ser aplicar brevis, com us deia abans, a banda de la 20 de la Lenina, una setmana després. Per tant, tenim una aplicació, una clarida química més intensa. A Girona el que es va fer va ser pujar la dosis de brevis, per tant també obtenim una clarida química més intensa, però gràcies a saber que teníem unes zones amb alta intensitat de floració. En ambdues ubicacions vam aconseguir reduir les necessitats de clarida fins a 90 hores hectàrea. És un bon número d'hores a tenir en compte. A més, aquesta reducció d'hores hectàrea va anar lligada a un número final de fruits per arbre molt més ajustat al número de fruits objectiu que teníem a cada parcel·la. Molt més ajustat que l'estratègia de l'agricultor, l'estratègia convencional. Perquè, evidentment, va ser més eficient la clarida, teníem menys fruits a l'arbre, per tant, la clarida manual va ser més senzilla de fer. És el que passa en aquestes situacions. Quan més fruits hi ha a l'arbre, més costa treure'ls. Per molt que tinguem un equip expert, sempre tendim cap a deixar més fruit a l'arbre quan més n'hi ha. I és el que va passar, i el que vam veure reflexat aquí. També hem de tenir en compte que dedicar més esforços a maximitzar la clarida química, en el moment de clarida química, respecte a la clarida manual, reduïm problemes com l'alternança, sobretot en varietats molt sensibles com la Fuji. Clar, si deixem molts arbres en el moment de clarida manual, segurament aquests arbres l'any següent ja ens produiran molt menys. Per tant, dedicant més esforços a fer una clarida química més dirigida i més eficient, aconseguirem obtenir uns rendiments molt més elevats en el mateix any i l'any següent. Bé, doncs això seria tot.